La BioTCL és un assaig clínic on el que fem és estimular linfòcits T per un pacient i per poder donar tractament a infeccions a diferents virus. Què ens ha passat aquesta vegada? Pues que ens ha arribat la petició des d'un hospital de Oviedo que tenen un pacient que necessiten aquestes cèl·lules. I a dia d'avui doncs, és per primera vegada que fem un producte per l'altra punta d'Espanya i estem preparant uns linfos per poder tractar un pacient que ja se surt del que és el nostre territori. Això per primera vegada. Què passa? Que només de viatge ja té 10 hores. Aquell producte ha d'arribar allà amb una viabilitat bona. Això què suposa? Pues suposa que jo aquí no puc acabar a les 3 de la tarda, sinó que haig d'ajustar aquest procés a unes hores a les que jo acabi pues, a les 6 de la tarda, perquè si no, abans de que arribi allà ja els hi haurà caducat. Aquest és un procés que, tot i que està recolzat sota una tecnologia que està molt validada i que a més està patentada d'una empresa en concret, en el nostre cas, i perquè treballem també sota normes de correcta fabricació, és un procés completament artesà i que depèn totalment de les mans dels tècnics del departament. A més, necessitem moltes mans per poder fer aquest procés, perquè són 2 dies de feina amb moltes hores de sala blanca on has d'estar allà treballant. Sí que hi ha altres aparells i altres tècniques que permeten més automatització, però a dia d'avui aquí no és el que tenim i treballem de manera molt manual i molt en contacte continu amb aquest producte, amb aquestes cèl·lules i amb un control de qualitat continu sobre aquest producte, sobre el que estem produint i sobre què estem obtenint. Contenta? Sí, i tant. Ja està, per fi hem acabat.